la nostra tiera va de que la contaminació i nosaltres el que farem és que posarem una part que veus tota uns nens allà banyar-se que s'estan passant bé i l'altra part que no es poden banyar perquè la gent no té cura allà dels carrers i la ciutat i tirar les coses a qualsevol lloc. Llavors hi ha un punt on tot s'acumula i doncs ara hi ha aquest problema i per culpa d'això hi ha animals i països que estan en perill d'extinció. I bueno, cada apartat de la fillera, perquè sàpiguen, no sé, quan era abans i com era i com és ara, ficaran abans i després.